L'acceleradora per nosaltres ha suposat acompanyament. Soc Laura Durany, CEO i cofundadora de GUT Bioscience. I GUT Bioscience és una empresa que té una tecnologia propietària pel desenvolupament, la producció de proteïnes recombinants amb microalgues. Les microalgues són organismes verds, comestibles, d'alta seguretat, i amb aquesta tecnologia el que fem és enfocar-la al desenvolupament d'un tipus de biològics, anticossos sobretot, d'alta estabilitat al sistema intestinal. Per tant, el nostre enfoc d'activitat és donar noves solucions a fàrmacs biològics per a la seva administració oral. GUT Bioscience neix el 2020 i neix amb seu al Parc Científic de Barcelona. 2 anys després tenim la sort d'entrar a l'acceleradora i l'acceleradora ens ha proporcionat diferents eines. Entre les eines més destacables hi ha una reducció del lloguer, del cost dels recursos que ens proporciona el parc, i això ens suposa estalviar recursos per dedicar-los a la ciència, que és la nostra principal activitat, en un moment en què l'empresa encara està en una fase molt temprana de creixement. D'altra banda, també participa Biocat a l'acceleradora, amb un paquet d'acceleració que ens ha donat eines com hores de consultoria especialitzada pel desenvolupament empresarial, que nosaltres hem aprofitat per exemple per estudis de mercat, per aprofundir i reforçar el nostre model de negoci, el nostre pla de negoci. També hi ha hagut hores de formació per l'equip directiu, amb píldores de coneixement sobre estratègia de propietat intel·lectual, de regulatòria, que és molt important, o d'eines de mercat. I per últim també un accés, una connexió amb l'entorn inversor de l'ecosistema. A veure, la via d'administració oral és la via més desitjada per l'administració de fàrmacs. I malauradament aquesta via d'administració està molt limitada pel que són els fàrmacs biològics, que són altament inestables amb l'ambient intestinal i per tant la seva via d'administració queda majoritàriament reduïda a la via injectable. La tecnologia de GUT Bioscience neix amb l'ambició de donar una solució a l'administració oral de biològics. I jo diria que la fita més important d'aquest període per nosaltres ha sigut l'avanç del nostre primer candidat, que és el GBIF004, que és un candidat, és un anticòs antiinflamatori oral pel tractament de les malalties inflamatòries intestinals, que hem avançat fins a la seva fase preclínica. Amb això hem demostrat la seva seguretat, la seva eficàcia i la seva escalabilitat. I per nosaltres això és un pas clau amb la demostració de la nostra tecnologia. El repte, sens dubte, més immediat és seguir avançant GBIF004 de la fase preclínica a la fase clínica. Això, com a primer pas immediat, estem començant a treballar a la fase de toxicologia preclínica regulatòria. A continuació volem omplir el primer dossier per anar a les agències regulatòries i amb això demostrar el potencial de la nostra tecnologia per la indústria farmacèutica.